A la recerca de la soledat. Un espai on explorar l'abast i els indrets de la soledat. Converses reflexives per un món accelerat. Un podcast de Laura Collplanes i Jorge Montesó Ventura. Doncs som-hi, tenim un nou episodi del podcast. Molt bones a tothom una vegada més. Doncs avui portem un tema diferent, perquè avui parlarem d'una altra manera de la soledat, no? Des d'una cara potser més positiva, no? Expliquem primer d'on ve tot això, no? Aquest episodi que té a veure amb assaborir la solitud. Tot això neix d'una tertúlia, d'un cafè tertúlia que vam fer el 26 de març, on estàvem tu i jo, Jorge, i dues persones més que avui ens acompanyen per gravar en format podcast, el que repetir una mica la conversa que vam tenir aquell dia, no? Aquesta conversa la vam tenir amb l'Antoni Coromines, director de la Càtedra de Salut Mental, psiquiatre, i una càtedra que està a la UBIC, no? Exacte, sí. Sí, la Càtedra de Salut Mental és una de les càtedres que forma part del Centre d'Estudis Sanitaris Socials de l'UBIC, i nosaltres tenim aquesta visió de la salut mental així transversal i que ens dediquem també a temes de recerca, docència i transferència de coneixement. Molt bé, doncs benvingut, un plaer amb tu. Moltes gràcies. Tenir aquesta conversa avui. I tenim també l'Elisenda Fenollosa, estudiant de tercer de fisioteràpia, membre del grup M3O de recerca i actriu de l'obra de teatre Pots ser tu, puc ser jo. Bona tarda. Bona tarda. Després ens expliques l'obra de teatre, de què tracteu i de quina manera es vincula a aquesta temàtica. D'entrada, quan ens veu convidar a aquest cafè tertúlia, de seguida ens veu dir, no? Això ve del programa Campus Salut Mental, que promou la salut mental en el campus, a la UBIC, tant els estudiants com els professionals que hi treballem. I em van dir, volem fer un cafè tertúlia sobre soledat, però en positiu, parlant dels aspectes positius de la soledat. I em va sorprendre molt perquè no se'n parla. Primera vegada en molts anys que algú em diu, vine a parlar d'això. I només d'això, més diem-ne, no? D'on surt aquesta idea, Toni? Doncs mira, la idea va sortir precisament perquè aquestes tertúlies que en diem cafè literari, no? que ja ara farem la tercera, estan pensades això, perquè a partir d'un text, sigui un assaig, sigui una novel·la, sigui un article, doncs es reflexioni sobre temes de benestar emocional i de salut mental. Llavors ens va cridar molt l'atenció aquest petit assaig, que és de la doctora Nguyen, que es titulava com la soledat pot ser molt restaurativa, no? En anglès seria, no? Seria provocar un canvi en positiu, i aquí l'assaig diu us donem unes pistes per assaborir-la, no? Anem a assaborir la soledat, no? I realment sembla que ens vam posar en contacte amb ella i doncs dirigeix un laboratori que se'n diu Laboratori de la Solitud a la Universitat de Durham a Anglaterra i que es dediquen doncs, a això, a explorar com la soledat ben entesa, no? Com un aspecte en què un es pot trobar a si mateix, en què un la pot posar en l'agenda, en què un es pot d'alguna manera també aïllar dels excessos de pressions i d'estressos, etc. Doncs pot anar bé. I estan fent una recerca en aquest sentit i és prou interessant. Vam fer la tertúlia a partir d'aquí i vam tenir la sort de comptar amb vosaltres, que també ens vau portar idees molt interessants i amb la Elisenda també, i crec que va ser una tertúlia molt productiva, no? Molt bé, afegeixo que aquesta investigadora, l'Nguyen, és doctora en psicologia social, que dirigeix aquest Solitude Lab que has explicat, que ha rebut premis per aquesta recerca que fa, i a més té un llibre que es diu Solitud, la ciència i el poder d'estar sol. Exacte. Perquè el que fa té molt a veure amb aquesta investigar sobre què passa quan estem sols
quan volem estar sols, no? Sí, aquest llibre de fet l'ha fet en col·laboració amb diferents persones que estan en aquesta línia de recerca i això, no? Potser el que a mi em va sobtar més, i des d'una visió ara com a psiquiatre, no? És que sempre havia pensat en la solitud, no? Com un element a combatre, no? I d'alguna manera doncs, a desterrar de la psicopatologia de la persona, no? Vull dir, perquè sempre l'hem vist com un element, diguem-ne, que pot donar uns problemes i pot comportar un patiment, no? I en canvi, doncs, potser si li traiem aquesta etiqueta negativa, de vegades sembla que el sol fet de fer això ja li dona una altra visió que la persona que pot tenir un moment d'estar sola o que fins i tot volgudament o no, pot estar experimentant aquesta situació, doncs bueno, ja d'entrada potser no ho visqui d'una forma tan fins i tot culpabilitzada, no? Sembla que avui en dia hem d'estar tots connectats contínuament i estem relacionant-se i, bueno, escolta, el fet d'estar sol un rato o l'estona que et sembli, doncs igual resulta que no només no és dolent, sinó que ho pots veure com un guany i com una cosa que pot aportar-te, no? I per tant, si ja li canviem aquesta connotació estigmatitzadora, potser ja estem fent molt, no?, pel benestar de la persona. Sí, una mica aquesta solitud és el que es diu també, seria la soledat desitjada, aquest aspecte que hem discutit si estem d'acord o no a altres episodis, no? Però seria una mica, jo crec que va cap aquí aquest episodi, no? Aquesta part d'estar bé, d'estar sol, estar bé amb tu mateix, no? Sí, de fet, jo crec que una del que me va, per almenys personalment, me va empentar a poder participar en la tertúlia va ser precisament lo atípic i lo necessari que és, i així ho dic des del punt de vista ja més dels estudis de la soledat, de ficar també l'atenció en aquesta mirada més amable de la soledat, perquè moltes vegades oblidem que, com tot en la vida, la soledat és. El que passa és que les persones tenim la necessitat de dotar de sentit allò que ens passa. Aleshores, interpretem les experiències que tenim i les estimem, les fiquem valor. I per les circumstàncies que siguen, el temps que ens ha tocat ara dona la sensació de que, efectivament, com tu dius, Toni, se tendís a mirar des d'un punt de vista negatiu la soledat. Però això no significa que la soledat siga això i hagi de ser sempre així. De fet, si tu mires històricament com s'ha anat abordant la soledat en diferents èpoques, de seguida veus com la soledat ha anat oscil·lant des d'una mirada més negativa a una més positiva, segons l'entorn, segons les circumstàncies i demés. Per tant, crec que sí que n'hi ha com una part de responsabilitat ètica d'alçar un poc la mà, i nosaltres que en este podcast busquem els racons i els indrets de la soledat, de també dir, no només que tot el món sàpiga que hi ha en estos racons, sinó que a més, hi ha que ficar-lo en valor. Crec que és molt necessari, perquè si no estem estigmatitzant a persones que senzillament tenen un sentiment que, per altra banda, és inevitable. De fet, tu vas comentar-ho, no? En la tertúlia vas fer com una contextualització històrica, no? Fins i tot del pensament filosòfic i potser recordo, no? que tu esmentaves que precisament els grans pensadors, no? Han donat, no? Un valor essencial a saber estar sol i a saber-ho aprofitar, i que potser en aquestes situacions ens donen sortit precisament potser, en fi, idees o plantejaments que no haguessin estat possibles sense tenir aquests espais, no? Sí, de fet, és com te dic, ha anat canviant molt, no?, en el temps. Vull dir, pots trobar períodes de la història on la soledat s'ha vist de manera negativa, molt més negativa fins i tot del que s'està veient avui dia. Per exemple, el període grec clàssic, grec arcaic, la soledat per circumstàncies socioculturals doncs no estava ben vista, però, per exemple, també més recentment en la il·lustració es repetia. En canvi, hi ha altres èpoques, com els principis, diguem, on els poetes llatins tenien més predominància, en el Renaixement i més, on la soledat, en canvi, on se ficava més l'accent en la vida contemplativa i la vida més retirada, la soledat guanyava molt de llustre. Però sí que és cert que n'hi ha un punt ahí que coincidís amb l'article de la professora Nduia, que parla de que per a que la soledat pugui tindre aquesta part, diguem, productiva en la que tu te sents bé amb ella, la soledat té que formar part d'un propòsit. La soledat té que tindre sentit per a la persona que l'està vivint. Si, per exemple, en el cas d'Horaci, ell parlava de la vida retirada i que la soledat permetia aquesta vida contemplativa, aquest beatus ille, no?, que després s'ha convertit en un tòpic, o, per exemple, Petrarca, el mateix, la soledat era bona
si participava del creixement personal i de l'adquisició cultural, si no era un turment i advertien dels riscos. Per tant, sempre la soledat té aquestes dues cares i depèn un poc del sentit que li donem, pot ser un turment, com deia Petrarca, o pot ser un espai de plaer, de goig i de creixement. Alguna cosa que t'agradaria destacar de la lectura que vam fer d'aquesta autora? A mi em va agradar molt de l'entrevista vídeo que ens va oferir, que va mencionar que el fet d'estar una estona amb gent, tant les persones que estan una estona amb gent com les que estaven soles, totes, a mesura que passava el temps, augmentava aquest desig d'estar amb soledat i augmentava més si estaves amb gent i senties alguna mena de sensació negativa. I això realment a mi em va fer pensar d'acord, potser tots necessitem com aquesta balança entre relacions socials i el fet d'estar amb tu mateix. I segurament cadascú té els seus equilibris, no? La quantitat de vida social, la quantitat d'estar amb un mateix, no? Perquè ella ha fet diversos estudis, no, aquesta autora, i un dels que fa, que entenc és aquest que dius tu, no? Que va preguntant en la vida quotidiana de la gent com estàs ara, què estàs fent, t'agradaria estar sol, estàs bé amb els altres, i es troba amb gent que diu, mira, ara estic amb altres i m'agradaria estar sol. O ara estic sol i estic molt enfadat, però és que vull estar sol i prefereixo estar sol. No? Diferents situacions quotidianes de com es va creuant aquest desig també d'estar sol. No? I que potser també és un aprenentatge, no? El que sortia a l'assaig d'ella, no? Són 5 passos que semblen molt simples, però quan hi penses dius, bueno, potser sí que realment hi ha d'haver una mica de sistemàtica, no? Ella deia començar a poc, per tant és un procés, no? Pensem que si no estem acostumats, per dir-ho així, a viure en positiu la soledat no serà avui per demà, sinó que també ho has d'anar, diguem-ne, no? Cultivant això. Deia això, no? El que explicàvem abans, no? Canvia com pensa sobre el temps sol, per tant aquesta etiquetatge que en fem, no? Planificar com voleu utilitzar el vostre temps sol, el que deies, no? També posar-ho en agenda i a veure, no? I que tingui aquest lloc i tenir això, un espai i un temps protegits per la vostra solitud, deia ella. I també, bueno, un altre consell que donava, no? Passar temps fora, que de vegades sembla que la soledat l'entenem com que estem tancats foscos a casa entre 4 parets. Bueno, la soledat pot ser també molt maca, respirant aire fresc i passejant pel bosc, no? Bueno, era una mica doncs aquesta visió, no? Una cosa interessant també que ha trobat ella ha fet experiments fent estar persones 15 minuts sols en un entorn doncs, molt agradable de laboratori, però amb un sofà ben bonic i mirava què els hi passava a aquesta gent, no? I el que veu és que baixa les intensitats de les emocions, no tant si són positives com negatives, en qualsevol cas, ella parla d'aquest efecte desactivador, no? Sí. Que si estaves enfadat, doncs pots estar més baixes, més a trist, o et pots també sentir sol, i d'estar més entusiasta doncs pots baixar a estar més calmat, no? més relaxat, i en qualsevol cas, tant si és positiu com negatiu, inclús va fer aquest experiment amb mòbil, deixant les persones estar amb el mòbil, i també hi havia aquest efecte desactivador d'entrada en què baixava aquesta intensitat. I no és pas que deixis de sentir aquella emoció, però sí que té un efecte renovador en tu perquè també ets capaç de visualitzar altres emocions, o sigui, no estàs en un extrem. A més, fixa't que en el moment que fas aquesta baixada d'intensitat en les emocions, comença el jo a prendre també cert protagonisme, no estàs tan envaït d'aquesta arousal, d'aquesta activació tan... I això permetir-se, entonces, i s'altra part que també destaca la doctora, del tema de la part més reflexiva d'autoconeixement, no? De búsqueda de l'autenticitat, perquè és una forma de connectar amb tu mateix, de retrobar-te. És a dir, si te permetisses estar una estona sol, baixar aquests nivells d'activació, tu mateixa comences ja a engrescar-te, ja vas sortint per una cosa o una altra. I crec que és un dels grans profits que li pots treure aquests moments de soledat, de tranquil·litat, d'estar amb tu mateix, que és precisament aquest camí a la connexió amb tu mateix, no? Amb el teu projecte de vida, amb el teu passat, amb els teus records, amb les coses que t'agradaria fer, les teves apetències, els teus disgustos, algo, per altra banda, necessari
per a sentir-te, diguem, amo i senyor de tu mateix, perquè si no vas sempre un poc darrere dels estímuls com si fos un autòmata, no? Clar, jo també em preguntava si en sabem d'estar sols, perquè ella deia quan estàs sol amb el mòbil et fa escapar de tu mateix i ja no et posa el focus en aquesta reflexió tan interessant, d'aquest espai que hauríem de tenir tots, no? Si estem fugint molt d'aquest estar amb un mateix en aquest estat de soledat, si en sabem, podem estar a sales d'espera, autobusos, molts espais en què quan la gent s'ha d'esperar estar sola, el que fa tothom és treure el mòbil, no? Estem perdent oportunitats de reflexió, no sé com veieu que estem vivint aquests espais. Sí, completament d'acord. Estem potser inclús amb una atenció instantània, no? I immediata, i que no se sosté més enllà d'uns quants milisegons, no? I tota la pluja, diguem-ne, d'estímuls, no?, que tenim, quan estem navegant per internet o quan estem amb les xarxes o quan estem... o la multitasca que tots acabem fent, no? Potser encara la gent més jove encara més. L'altre dia no sé qui comentava, no?, que estaven fent un entrenament en temes de recerca de feina i alguns joves el que estaven fent és posar algun clip, algun vídeo a una velocitat doncs, de 1,5 o de per 2 mentre estaven fent una altra cosa per no perdre's, no?, aquell capítol d'aquella sèrie o aquella cosa mentre... Bueno, total. O sigui, una atenció completament, no?, dispersa, que va en compte doncs, inclús del que ja últimament es veia en pràctiques com el mindfulness, no?, de centrar l'atenció plena, d'estar doncs, una estona concentrat en una cosa tant mentalment com físicament, no? I sí, sembla que estem abocats cap aquí, no? Els elements ens estan portant cap aquí i hem de posar una mica el fre de mà, no? Potser. És que, de fet, a millor no és un postulat declarat, però és que dona la sensació de que com que la reflexió no és productiva. No estàs consumint. Si estàs reflexionar ni fas gasto, és barato, no estàs consumint, no estàs produint, és algo que és en tu mateix i això no estava com massa ben vist avui en dia. Avui en dia tens que estar consumint i si pot ser de manera multilateral a la vegada, molt millor perquè eres més consumista encara. Entonces, sí que se'ns està abocant socialment, els mitjans, la part educativa, a no reflexionar massa, a viure volcats a la tasca. Sempre d'una forma operativa, executiva, produint, consumint, i no t'eduquen a tindre aquests moments, és que no entra dins del repertori moltes vegades de la gent el dir no, parem, perquè fins i tot jo m'atreviria a dir que si tu tens una vida interior no limitada, podria ser molt més estimulant fins i tot que qualsevol xat d'estos que te connectes a través de mòbil. Vull dir que podries estar a multitasca també dins de tu en 1000 fronts oberts, però... Clar, entenc que és aquest tipus d'estar amb tu mateix connectat, que és el que deies que s'ha de practicar, no? Perquè som una societat ja molt individualista, no es tracta d'aprendre a estar sola en plan masoca, sinó al revés, no? Aquest entrenament que deia, de fet, ahir revisava discursos que té ella gravats en vídeos que estan a internet i ella parlava d'entrenar el múscul de la solitud, no? Que són aquests passos que tu deies de saber estar sol però amb... És que, de fet, si la persona no està preparada, pot ser molt complicat, vull dir, és el que dèiem, si és un múscul podries provocar un trencament muscular, vull dir que és cert que si tu a una persona que no està preparada i sap el que va, trobar-se en ella mateixa de repente sense res que fer, pot ser una situació dura, violenta, que potser estiga bé que ho passe, però ho dic que és veritat que sí que és bo i és important si vols fer un cuidado de la persona, que cadascú té el seu ritme, la seva manera, les seves necessitats i s'ha d'escoltar a la persona perquè si no pot ser traumàtic per a la persona i pot ser un resultat més tòxic que positiu. Potser també el fet aquest de tenir primer aquest espai propi, no?, et fa més apte per després establir un diàleg, no? Perquè el diàleg en el fons és aportar i escoltar. I quan estem només a la cosa aquesta del bombardeig que rebem, d'entrada el que tu hagis pogut pensar o reflexionar o aquest, diguem-ne, producte teu, no?, queda com anul·lat, no? I llavors quan has d'establir una interacció amb algú, si no ets capaç tampoc d'explicar, de verbalitzar, de construir un discurs, et quedes en blanc. I encara és més perillós perquè ets molt més vulnerable
manipulacions i influències perquè tu no tinguis aquest mínim, diguem-ne, de capacitat crítica, que no vol dir que hagis d'imposar-la després, perquè insisteixo, per mi el diàleg és aprendre a escoltar, no? O aprendre que a partir de la idea teva anem a fer una altra cosa nova, entenent el que l'altre t'està també aportant, no? Però clar, si abans no hi ha aquest joc que tu deies, doncs ja comencem malament, no? Hi ha un text, dins de les converses a Deleuze li van fer una sèrie d'entrevistes i n'hi ha un text, i és molt pertinent el que acabes de dir, vaig a llegir-lo tal qual està. Deleuze diu: estem inundats de paraules inútils, en quantitats ingents de paraules i d'imatges. El problema no consisteix a aconseguir que la gent s'expressi, sinó a posar a la seva disposició vacuoles de solitud i de silenci a partir de les quals podrien arribar a tenir alguna cosa a dir. De fet, afegís, les forces repressives no impedeixen expressar-se a ningú, al contrari, ens forcen a expressar-nos. Quina tranquil·litat suposaria no tenir res a dir, tenir dret a no tenir res a dir, ja que aquesta és la condició perquè es configuri una cosa rara o enrarida que valgui la pena ser dita. Doncs de nou, com en cada episodi, tenim la Irene Cambra que ens porta una pel·lícula. Moltes gràcies, Laura. Doncs en aquest cas sí que és tot un repte perquè, la soledat en positiu ja la vam veure amb la pel·lícula Perfect Days de Wim Wenders, que crec que era el primer o segon episodi del nostre podcast, i en aquest cas sí que és un repte buscar una altra pel·lícula, però de seguida va aparèixer la pel·lícula Nomadland, de l'any 2020, que ofereix una mirada realment profunda sobre la vida nòmada i la soledat als Estats Units. Més enllà de la precarietat econòmica que empeny moltes persones cap a aquest estil de vida, el film, la veritat és que s'explora la soledat des d'una perspectiva que és, per mi, enriquidora i molt alliberadora. La protagonista està interpretada per la fantàstica i adorada Frances McDormand, que escollia la carretera com a forma de vida, després de la mort del seu marit i el col·lapse econòmic del seu poble, i al llarg del seu viatge descobreix que la soledat no és sinònim d'aïllament o de tristesa, sinó una oportunitat per al seu creixement personal. La connexió amb la natura, una nova manera de relacionar-se amb els altres. I llavors, la pel·lícula, a través d'aquesta narrativa pausada, d'imatges evocadores, d'horitzons oberts, retrata la bellesa d'un estil de vida en què la llibertat es troba en el desprendiment de les comoditats materials i en la capacitat, fonamentalment, d'adaptar-se al present. Un dels aspectes més rellevants de Nomadland, justament, és aquesta adaptació al present i com es presenta la comunitat nòmada. Són persones, sobretot persones grans, que tot i viure soles, troben suport i companyia en altres viatgers. La soledat no s'experimenta com un pes, sinó com una elecció que permeteix redefinir un cop i un altre cop aquesta idea de llar, d'independència i fins i tot de la vida en general, no? En definitiva, jo crec que Nomadland ens convida a reconsiderar la soledat no com una mancança, sinó com un espai de possibilitats, d'introspecció i de descobriment. Cap a l'obra de teatre de l'Elisenda. Explica'ns una mica aquesta obra en Raona Teatre que ho feu. D'acord. Aquesta obra no és una obra de teatre com a tal, sinó que li diem un teatre documental, perquè volem retratar quina és la realitat de famílies i noies que viuen el TCA, trastorn de conducta alimentària. I l'obra està feta amb 4 veus, 2 mares, 2 filles, que arrel d'un TCA exploren com és la seva situació, quines crisis es troben, i jo sóc actriu en aquesta obra, i un dels papers que
que es destaquen és el fet que un assetjament escolar i un assetjament sexual pot portar al desenvolupament d'un TCA. I on entra la soledat aquí? Doncs realment a l'obra explorem la soledat tant abans de començar el procés d'un TCA com després. Per exemple, al començament d'un TCA, en l'exemple de la noia que pateix assetjament escolar, doncs viu aquesta soledat dels seus iguals, en què se sent rebutjada i és, evidentment, segons el testimoni, negativa. Tot i així, quan entra a fer teràpia, per sort que no tothom pot fer teràpia, vaig poder tenir una entrevista amb una de les noies i justament em va explicar que des de teràpia sí que es promou aquesta soledat i es promou de manera que donen petits moments on poden estar a l'habitació sempre controlades, això és cert, però es poden estar pintant les ungles, fent els seus sudokus o el que els agrada. I això, a part de les teràpies, és com la manera de donar un espai d'aquesta soledat que han hagut de com abraçar de manera necessària degut al rebuig dels seus companys. A teràpia la poden viure de manera positiva. És a dir, poden estar sempre vigilades, sempre realment no soles com a tal. Poden estar envoltades de gent, però poden tenir aquesta visió de dir, vale, em puc valdre per mi mateixa, ara potser no em faria mal. I això és un gran procés per a una persona que està passant per TCA. Molt interessant, moltes gràcies per compartir aquesta obra que està encara, no? L'esteu fent? Aquesta temporada 2024-2025 ja hem tancat, però a la següent començarem a l'octubre i de nou a fer Potser tu, potser jo. Posarem a la web el link també d'aquesta obra de teatre perquè podeu veure funcions. Està portada per Enraona Teatre, que justament el títol va sorgir de Enraona, posa en raó i també parla sobre aquests problemes de salut mental i és molt interessant. Això que deies que és clau, no?, en aquests problemes de salut mental. Vull dir, per una banda hi ha una cosa terrible, no?, que és o el rebuig o bé el despreci o el no voler ni acostar-s'hi perquè un no sap com enfrontar-s'hi, no? Quan té un familiar o quan té una persona que sap que està, o sembla que està passant per un tema d'aquests, i per tant hi ha com un mirar cap a una altra banda i aquesta sí que seria una solitud terrible, no? Perquè et sents ignorat i et sents inclús despreciat o fins i tot rebutjat del que seria la suposada normalitat. Però això que deies també és important, el fet per un cantó poder-ho manifestar i poder obrir-se, no? I poder sentir que hi ha almenys una comprensió. Ningú en sap, no?, d'acompanyar molt bé aquests temes, però el fet que hi hagi una intenció d'escolta i de voler una mica entendre què passa i de saber de posar-se en disposició de que estàs allà, això ja és molt, i això la gent és un actiu que tots el tenim i moltes vegades l'oblidem, no? Perquè ens sembla que no, hem de solucionar-ho, no? I si no ho sabem arreglar ja no som invàlids, no? El que vol la persona que està passant un problema d'aquests és que almenys hi hagi algú que sigui capaç de respectar-la, d'intentar entendre-la, d'estar al seu costat si el necessita. I això és un tresor, i el podem utilitzar tots, aquest tresor, no? I l'altre que deies, i malgrat tot, evidentment, respectar que si hi ha espais per un mateix, no?, i de tenir la teva intimitat. Evidentment, quan parlem d'estigma, de vegades diem, escolta, és que tothom hauria de sortir de l'armari, no?, i tothom hauria de declarar que escolta, cadascú, a la seva manera, pot sentir que ara toca, que ara no toca, que en aquest context sí, en aquest context no tant, perquè no se m'entendrà. I aquí això s'ha de respectar i aquests, diguem-ne, silencis o aquests espais per un mateix i veure com ho madures això i com
transmets, evidentment, tota la llibertat, no? Però sí, està bé això que deies, de poder tenir també una mica, recuperar en la teràpia aquest espai propi, no? I, escolta, no? I créixer des d'aquí, no? També. Sí, normalment les teràpies es fan grupals, però sí que el contingut de les teràpies es dona perquè cadascú s'ho pugui emportar a casa. Un cop ja no hagis d'anar a ITA, per exemple, que és el centre d'excel·lència per tractar un TCA, que puguis estar a casa i no tinguis por, ni la família tingui por d'estar sola. Està bé estar sola i és això, és donar eines que potser es cultiven en grup, que també és el que necessita la persona en aquell moment, però que tu pots emportar després per tu mateix. I això no només la soledat serveix per les noies, sobretot són noies que pateixen el TCA, sinó també per les famílies. Les famílies també se senten soles, però al final és una realitat quan tens la teva filla que l'has ingressat a ITA i tu ara ja no tens aquest càrrec de l'has de vigilar 24 hores, ja no tens aquesta pressió de que has estat tota l'estona controlant què fa, on estan els ganivets, on estan els medicaments, i pots també acabar tornant al que vols tu mateixa com a mare, que dius, vale, ara està a ITA, ja no depèn de mi el que pugui o no fer, malauradament em separo, però també puc tornar en mi. Sí, i aquest seria el pas intermig, el vehicle per arribar al final, que és dir, recuperar la dignitat de que un mateix té aquesta llibertat i no ha d'estar sotmès, per dir-ho així, no? Sotmesa a una sobreprotecció, a un paternalisme que és el que primer ens surt, no? Dius, hi ha un risc, per tant, fins ara semblava que havíem estat mirant cap a una altra banda i no ens havíem adonat o no ens havíem atrevit a reconèixer que hi ha això i per tant com que poden passar coses greus, un problema d'aquests, ara estem allò en plan policia, no? I això, evidentment, el que fa és anul·lar que la persona al final pugui realment reeixir a partir de les seves pròpies, diguem-ne, també capacitats, no? Però això és un concepte que en diem nosaltres en psicologia, és la dignitat del risc, es diu, no? Quan un és capaç, i l'entorn també, és capaç de donar l'oportunitat de dir, hi ha risc, per tant, la llibertat vol dir assumir riscos. Jo torno a ser jo mateix qui té la paella pel mànec, qui governa això, i per tant aquesta dignitat recuperada del risc, no? Que és el que tu també estaves explicant. No? També parlant de les mares, em semblava que explicaves un procés des de patir la soledat negatiu, no? Estic vivint molt sol aquest procés i a recuperar aquest espai d'estar sol bé perquè no ha d'estar pendent de tot el que fa la filla, i és aquest pas com de la solitud patida en negatiu a la soledat com a la solitud en positiu, no? Que per cert, soledat i solitud són sinònims, però aquí estem intentant fer-ho servir una mica en solitud en positiu, no? Justament l'altre dia feia una conferència de la mirada de la soledat transculturalment, i aquesta antropòloga havia mirat també quins recursos, què fa la gent per superar la soledat. O sigui, més enllà de les intervencions, què fan les persones? I una cosa que he trobat que m'ha semblat molt interessant és que el que comença sent una soledat patida, per algunes persones acaba sent una solitud en positiu. Que té a veure, jo crec que també, jo també ho he viscut, no? De conquerir la pròpia soledat patida i anar guanyant espais i anar trobant de quines maneres tu ets capaç d'estar bé en aquest espai d'estar sol que a vegades ve donat, ve sense haver-lo elegit, i dius, i ara què faig? Jo crec que sí que és un espai que et deixa anar guanyant terreny acomodant-te. Segur que no a tothom, no hi hauríem d'entendre més com, però m'ha fet gràcia aquest traspàs com de la loneliness a la solitud, no? De la soledat patida a conquerir la solitud. Sí, fixa't que és una resignificació de la soledat que necessàriament va paral·lela a una resignificació de tu mateix. Vull dir-te que, i ahí te dona moltes pistes, no? De per què me sent mal sol,
perquè potser no estic bé amb mi mateix. Entonces, per a poder estar bé amb mi mateix, entre moltes altres coses, potser haig d'estar amb mi mateix i conèixer-me, dedicar-me temps, qüestionar-me, acceptar-me, i a partir d'ahí comença a resignificar-te la persona i paral·lelament, possiblement, també vagis resignificant aquesta soledat, fins que al final, possiblement, pergues consciència de la soledat, perquè estaràs bé en tu mateix i, per tant, ja no tindràs consciència de que estàs sol, perquè simplement estàs. Que això és una de les coses que passa molt, que les persones, quan estem bé, a vegades simplement fluïm, no prenem consciència d'en quin estat estem, simplement ens deixem dur. Quan prenem consciència és quan potser alguna ja no funciona tan bé, i en la soledat, lamentablement, passa això. Quan estàs bé sol, no pares consciència, tu estàs i estàs disfrutant-lo. En canvi, quan la soledat incomoda, quan la soledat angoixa, ahí sí que pares esment de la soledat. I per tant això també ajuda molt a aquest estigma que cau sobre la soledat. Això dic que jo crec que sí que n'hi ha una gran feina de reconeixement d'aquests espais, d'acceptar-te com a ser finit, com a ser vulnerable, com a fal·lible, que no passa res, i acceptar-te i anar avançant, que no és fàcil, Cuidado. I ara quan dèieu això estava pensant en una cosa que m'he apuntat perquè vaig llegir-ho abans d'ahir, em sembla que era, que potser igual hem de parlar d'una gamma molt àmplia de soledats, no? No només aquesta soledat ara positiva, negativa que estem dient, la loneliness negativa dels anglesos i la solitud positiva, no? Hi ha tantes maneres d'experimentar-la, i fins i tot ara amb el tema ja de noves tecnologies ja no diem, perquè en Ricard Soler, que és el biòleg i físic que està comissariant aquesta exposició que es veu que hi ha ara de cervells al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, deia l'altre dia en una entrevista, diu, bueno, clar, diu, és que aquesta relació nova ara que tenim entre persones i màquines i tecnologies i xarxes ens qüestiona tot, no? de com estem en el món. I ell deia això, diu, bueno, el que haurem de fer segurament és redefinir la soledat. No? Bueno, potser aquestes definicions de soledat, bueno, que vosaltres esteu tractant tan bé en aquest podcast i que esteu aprofundint, no sé, ens fan pensar que realment hi ha una quantitat ara de formes d'entendre-la o de dimensions que comporta la soledat, que jo estava pensant en el tema de tecnologies, clar, quan tu estàs en un chatbot, no? o quan tu estàs parlant amb l'Alexa o amb la Siri, no estàs del tot sol, però tampoc estàs acompanyat. És una forma, diguem-ne, d'interacció que cadascú la viurà de la manera que sigui, no? Però esclar, dius, és una nova manera, no?, d'interaccionar i de comunicació que no sé com la podríem definir, no? No sé, ara, això és un tema, de fet és el tema principal del podcast, no?, tot el que estem intentant, però al final acabes en la conclusió, jo per lo menos, de que és un tòpic, no?, però hi ha tantes soledats com persones hi ha, i cada persona en cada moment també la viurà de forma distinta. I jo puc entendre la part, diguem, operativa i de sistematitzar la soledat, ficant-la en calaixos, perquè és operatiu a l'hora d'intervenir, de fet, possiblement siga necessari, si no seria un caos, a l'hora d'intervindre no podries, però tampoc ens hem de confondre que això és un artifici, això és algo que fem operatiu per a poder treballar en aquest fenomen, però les emocions, els sentiments, jo no diria que van del blanc al negre i tenen gris, no, és que són abigarrats, tenen tots els tonos possibles del món, i cada persona en cada moment, segons les circumstàncies, ho va viure d'una forma o una altra. Això hi ha gent que ja parla més, que a vegades ho hem comentat en el podcast, de transitar la soledat, no parlen tant d'un estat, sinó d'un camí, d'un procés que va canviant sobre la marxa, i en el fet que reflexiones sobre ella, el fet de reflexionar sobre ella ja fa que ella mateixa canvi el significat que té per a tu. Per tant, efectivament, hi ha tantes soledats. Aquí l'Anguyen també mirava quantes activitats que ens fan sentir bé, mirant el rànquing d'activitats, els top són solitàries. Llegir, anar a la natura, pots anar amb altres a la natura, pots llegir amb altres, es pot fer perfectament, però són grans activitats que s'han fet, que fan les persones soles, i activitats molt restauratives i molt de connexió amb un mateix, no? Teniu així activitats secretes que vulgueu confessar aquí? Home, jo, sí, no és una activitat solitària, però jo la sento com solitària, que és quan jo tenia un gos i sortia a passejar amb ell. O sigui, l'activitat era amb el gos,
però jo sentia que era una activitat solitària perquè estava interessant. jo i passejar. Sí. Per mi això era una activitat que m'agradava molt. De fet, ens ho preguntàvem abans, estar amb un gos és estar sol o no? Jo crec que és més una qüestió, en aquest cas, per l'exemple que tu dius, d'atenció. Vull dir, tu estàs en el gos, per tant, efectivament no estàs sola, però t'estàs atenent a tu, perquè és l'excusa, sortir a passejar en el gos, en la que tu vas estar una estona atenent-te a tu, cuidant-te a tu, perquè el gos no és com les persones, no te jutja, no te qüestiona. El gos te mira, t'acompanya, entonces no te sents qüestionada, no te sents jutjada, i això te dona la llibertat absoluta de ser tu i estar en tu. I per tant, jo no crec que sigui tant una qüestió d'estar o no estar, sinó de com te sents tu en cada moment, que podria sentir-te en el gos, però podria ser també... Hi ha gent que té la capacitat d'abstraure's de tal manera que està en una discoteca i de sobte desconnecta i dius, on estàs? No, estava en les meves coses. Aquesta persona està en moltíssima gent, però mira... Jo diria que també això que comentes ara, no? Els humans tenim aquesta capacitat de moure'ns molt i inclús motivar-nos a més, hasta per imaginació, no? I per expectativa, que no inclús per fet real. No? O sigui, es parla de que fins i tot a nivell fisiopatològic, posant-me potser més en un plano biològic, segreguem més dopamina quan estem a punt d'anticipar una cosa que ens sembla que imaginem que passarà en positiu, que no pas quan ja l'estem gaudint. No? I per tant, això que deies, no? Quan estem rememorant una persona que hem compartit el que sigui, estigui viva o no, ja no estem sols, no? Quan estem ordenant aquest passat o quan estem organitzant el futur i ens posem a nosaltres mateixos també en diferents escenaris possibles, imaginats, tornem a lo mateix, no? Estem sols però ja no ho estem, no? Perquè estem posant-nos en context, no? I això que em preguntaves, Laura, jo personalment, per exemple, una de les coses que més em fa disfrutar és escriure. O sigui, quan tu escrius, acabes tornant a posar les coses que t'han passat o que penses que poden passar, i és que aquesta escriptura, diguem-ne, aquest negre sobre blanc, et torna un altre missatge que transforma el que tu tenies al cap, no? Vull dir, el fet de fer aquesta reflexió, de pensar en alguna que ho plasmes i ho poses en paraules, ja estàs jugant, d'alguna manera, amb la mateixa realitat, l'estàs transformant, i per tant, pot ser un exercici solitari, si voleu, però en el fons és un exercici de diàleg amb el mateix i amb tot el que està passant. Estava ara buscant, perquè hi ha una sèrie d'articles de Sediki, des de Zou, n'hi ha uns autors que treballen molt la relació entre nostàlgia i soledat. I com les persones solitàries tendeixen a utilitzar molt la nostàlgia com una forma de revinculació social, i ho fan precisament a través del record d'aquests moments, d'aquest espai de familiaritat que ara en aquest moment no tenen, i com els permetís aminorar la part negativa de la soledat, inclús resignificar la soledat en positiu, perquè és un espai en el que jo me retrobe en els meus records, en els meus pensaments, i sí que hi ha tot un camp ahí de treball on l'enyorament, la nostàlgia, pot servir com una eina. I això es pot fer, per exemple, escrivint, recordant, dibuixant, escoltant música, aquests moments que te porten i que te vinculen en tu mateix. M'ha vingut un poc a la ment per lo que acabes de dir. En el fons són elements, quan parlem d'aquest concepte tan estrany de la transcendència, també és això, no? Quan una persona l'estàs ajudant a superar un dol, estàs transcendint aquella realitat de viu a mort de la persona que t'ha deixat, perquè estàs dient, jo l'estic recordant d'una manera que ara al principi és un buit insuportable, no? Però després es pot transformar, si això ho pots anar elaborant, amb un acompanyament, amb la memòria, amb unes sensacions que et provoquen aquells detalls que havíeu compartit i que d'alguna manera també et fa superar aquesta experiència, diguem-ne, mundana de transitar només entre la vida i la mort. No? De fet, des de la nostàlgia, que es treballa molt això, és una forma de cosir la part prelapsària abans del trauma i la postlapsària, perquè precisament el trauma que es produeix, el trencament de la pèrdua d'una persona, és la que fa que el teu projecte de vida quede... Entonces, el que es treballa molt a través de la nostàlgia, per exemple, és com des del present resignifiques aquest passat prelapsari
i el tornes a cosir, i això el que fa automàticament és allunyar aquesta sensació amarga de soledat. I aleshores pots resignificar aquesta soledat d'una forma molt més positiva, perquè torna a connectar, que és el que dèiem abans, en el teu projecte de vida. Ara me'n vaig a l'altre extrem, una gran cita de Kiko Veneno, a veces te echo de menos y a veces te echo de más, no? Que tenim l'altre extrem, que ara estan parlant al revés, no? Quan hi ha hagut pèrdues i recordem a l'altre que no hi és, i tenim l'altre extrem, en l'altre cantó volem a vegades estar sols perquè així estem alliberats dels altres, estar amb un altre vol dir estar pendent, estar-lo escoltant, què pensa de mi, què necessito jo en relació a l'altre, als altres, quan hi ha molta gent, no? I en canvi estar sols és tornar a la teva intimitat, a tu amb tu mateix, dèiem una mica sent lliure de qui tu vulguis ser com vulguis estar, no? Que també té aquest... Per això també és restauratiu, entenc jo, no? No, i ara que poses aquesta cita, que en el fons pot ser també un petit poema, això, però m'has fet pensar en una cançó del Silvio Rodríguez que deia alguna cosa així com que no te enfades si me voy al campo y no sé cuándo y vuelvo más tarde, es para aliviarme de ti. O sigui, és una manera de dir, mira, escolta, ja tornaré refrescat, no? Però és clar que també ho expressava d'una manera poètica que era, bueno, al·lucinant, no? Pues per alleujar-me de la que estimo, no?, en aquest cas. Sí, però fixa't que no és ninguna... Vull dir-te, què passa, Està tan mal vist el fet que una persona... Que si, a mi em passa, no? Jo em vaig en bicicleta, a mi m'agrada molt anar en bici, i a vegades ho hem comentat, que moltes vegades haig de mentir perquè si te'n vas sol en bici i li dius la veritat de dir no, me'n vaig en bici perquè necessito una estona de... Hi ha gent que se preocupa, diu, però què està passant? Què hem fet mal? No, simplement que necessito oxigenar-me, però està tan mal vist aquesta necessitat de que un necessita aquest espai per reconnectar i demés, que a vegades la persona té que inclús mentir per dir... Sí, escolta, tranquils, que no em passa res, que estic bé. Al revés, és que tornaré millor i tornaré més... Però està. També està bé respectar, per exemple, l'estona de son, si tens parella. També està bé dormir separats. Que, no sé, és com estar mal vist, però tenir una habitació per cadascú hauria d'estar bé, no? No sé. Però sí, són convencions socials i dona la sensació moltes vegades que la soledat, el retirar-te, l'apartar-te, significa algo dolent, significa que estàs cansat de mi, i si estàs cansat de mi, ja no sé què. No, necessito connectar amb mi, no apartar-me de tu, que és distint. La intenció és una altra. I, bueno, però no estem educats i mos han treballat això. A vegades necessites dormir sol perquè, claro, objectivament, se dorm millor sol. Això te dona la raó. No, i que potser també hi ha... Aquí entraríem en les diferències individuals i aquí pot tenir un patró de personalitat més dependent. Bueno, no? I per tant pot ser sí, i tampoc ha de ser patològic això. Mira, jo tinc a la més necessitat d'estar més estona amb tu i que em diguis, bueno, doncs va, escolta, arribem a un pacte, no? Potser jo no tant, però ho respecto, no vol dir que per això ja hagis de ser una persona, doncs no sé, que no pot funcionar per si sola, no? O amb el tema de l'extroversió i la introversió, no? Quan penses en la soledat també dius, bueno, hi ha persones que són introvertits i que d'alguna manera l'estímul intern és el que et fa, per dir-ho així, més tirar endavant, no? Més motivar-te, més, bueno, i que potser no necessites tant per estar parlant amb els altres. Bueno, i en canvi la persona extrovertida, la seva font d'estímul és l'exterior, no? És igual de respectable, és igual de bo, sempre i quan això no porti a un extrem i ja sigui, diguem-ne, viscut d'una manera disruptiva o generi inclús una repercussió que la persona es vegi d'alguna manera ja doncs, impossibilitada de desenvolupar, no? Els seus projectes i els seus interessos. No? Però aquest tema de respectar la individualitat i les diferències, no? A nivell de trets de personalitat, això jo crec que també és molt important a l'hora de conceptualitzar un tema com la soledat, que no el podem despatxar, diguem-ne, com a blanc o negre, no? Ara se'm venia al cap que hi ha tot, al voltant de les paraules, no?, que diuen moltes coses, hi ha aquest concepte de solo, de traveling solo, per exemple, els que viatgen solo, en anglès, és en positiu, és algú que viatja sol, però perquè autònomament ha decidit, independentment. O sigui, com amb les paraules estem dient moltes coses, no? M'explicava això d'un Albert, que era la taula dels que estan viatjant solo,
perquè llavors puguin anar junts, però és una connotació guai, m'enteneu? Que amb les paraules diem moltes coses i en aquest cas s'ha afegit aquesta paraula que en anglès sona guai, no? Quan, en canvi, a vegades fer alguna cosa sola, tal com ho diem en català, o has anat sola allà, tu sola i vas sola, és com, no és un mèrit, al revés, no? És com pot ser que et deu passar i com socialment anem trobant maneres de posar paraules per posar-ho en positiu, no? I està en relació, suposo, també l'estigma que hi pot haver, o no sé, l'altre dia discutíem amb les amigues si està mal vist o no ser solter o ser soltera. Si hi ha com una connotació de i què li deu passar per estar sol, en aquest sentit de sense parella, no? Que hi ha tot de connotacions en estar sol són moltes coses, no? Des de dormir sol, si tens parella, si viatges sol, si te'n vas sol a fer la volta en bici, si treballes sol, hi ha molts sols, no? El sol és raro. Exacte. I genera desconfiança i genera... Però el sistema en general, el sistema necessita... És el que parlem, vivim en un món molt productivista, molt consumista, entonces una persona sola és un radical lliure, és una persona que no sabem què està fent, què està pensant, què està... Entonces, sense voler hi ha com o tinc la sensació d'aquest estigma, no?, a lo solitari, perquè lo solitari és incontrolable. En canvi, si estàs en el grup, si formes part dels paràmetres de normalitat, de sociabilitat i demés, bueno, és més fàcil de saber per on van els tirs, de controlar, de gestionar. Sí, l'etiquetatge segueix molt així, potser ara ja que deies això, no? La veritat que fins el viatjar sol, no? El viatjar sol, o assentar-se en un restaurant sol, quan estàs de vacances, no sé, no? No sé si us ha passat, a mi m'ha passat. I penses, bueno, aquell viatge, penses, l'has fet... Sí, potser no, aquella temporada no tenia cap més amic o amiga per compartir, vaig decidir fer... Bueno, però et sents malament, et sents que dius... Em posarem una taula que no em vegi gaire gent, perquè si no, és veritat, no sé, no? I potser que estava pensant que potser les cultures anglosaxones, que són més individualistes, més liberals i tal, potser això no ho tenen tant com les cultures més mediterrànies, que són com més gregaris o més familiars o més d'estar sempre... No sé, igual és un pensament que m'ha vingut ara, però que fins i tot ja que ens ve de dalt aquesta investigadora, a la millor també ells ho tenen diferent, això, no? No ho tenen tant... Aquí estem sempre... No? Has d'estar... Hi ha un element cultural potent d'ahir, segur. I els estudis culturals que tu dius adés serien molt interessants per al cas. Justament ella, a la conferència d'ella que escoltava jo ahir, ella explica, ella és del Vietnam. Ella, que la superestudiosa de solitud, d'estar sol, és vietnamita, ve d'una família que diu, tinc 30 cosins, tot el dia era gent i gent a casa, que no es podia estar sol de cap manera, i quan es muda la seva família a la gran ciutat, que ella és adolescent, de cop està sol en els carrers de la ciutat, intentant entendre on ha d'anar, el mapa, on és, i té una sensació d'estar sola amb llibertat, de dir, estic aquí, ningú em diu res, ningú em coneix, i ella descobreix així la solitud en positiu a la ciutat, allunyada de la seva família on està tan superintegrada, i de fet ella explica que es trasllada als Estats Units, comença a llegir llibres de solitud i un explica que pots trobar la solitud a dalt de la muntanya, coses així amb la natura, i ella li va estranyar molt al principi, perquè diu, per mi la solitud en positiu és estar a la ciutat, l'anonimitat, la llibertat, era això per ella en positiu. O sigui, tota una trajectòria com ella mateixa ha anat descobrint i entenent la solitud fins que llavors en fa un tema de recerca, no? Doncs jo us volia explicar que jo no he sigut mai gaire acostumada a saber estar sola, la veritat, sola físicament, de dir, ara què fas? Si no tens res a fer, doncs millor estar amb altres i fer coses amb altres, no? Però he reprès la poesia també una mica gràcies al podcast, he de dir, i que tinc un veí que és editor i llibreter i corrector de poemes i he fet un curs de poesia amb ell i m'ha donat moltes eines per poder expressar què sento quan estic sola. Ara tinc com una tasca secreta, no? Que a vegades si estic sola i no tinc ganes de mòbil i començo a pensar com expressaries aquesta emoció, què escriuries ara, i m'ha donat com una ocupació en mi mateixa, que a més té a veure de connectar amb mi mateixa, no? Perquè al final és quina imatge et ve d'això, que és molt bonic com m'ha ajudat a trobar un espai de mi mateixa, connectant-me
I això, molt de mi mateixa, no sé, és que com que encara és bastant recent per mi és com tota una nova dimensió doncs molt interessant, perquè si no jo el que m'agrada és anar a ballar, que és amb molta gent, i a més com que és un tipus de ball que anem canviant de parella, balles amb molta gent, tanta gent com puguis, i és com el contrari, no? És molt social i molt... Pots no saber el nom d'amb qui estàs ballant i ballar amb molta gent que no, alguns ja els coneixes, però és al revés, una activitat molt social, no? I en canvi la poesia és al revés, molt amb tu mateixa i molt d'aprofundir i de posar imatges, i m'ha semblat una... És que estic entusiasmada amb aquest descobriment. Estic completament d'acord, el que us deia abans a l'escriptura, i també soc un poeta aficionat, i el que tu dius és així, realment és que a més la poesia et dona una imatge com més musical, més plàstica, un ritme a la vivència, no? Que és com transformar-la, no? I al fons estàs creant una cosa a partir del que tu sents, has passat, no? Però aquesta part, diguem-ne, no? de generar alguna cosa, de generar aquella idea, aquella imatge que et dona un poema, trobo que és boníssim, no? I a més jo crec que com que té aquesta llibertat de buscar amb les paraules el que vulgui, no? Explicant coses impossibles, sap més bé descriure el que ens passa que les paraules i les definicions, no? Sempre ens trobem que sí, soledat, així, aixà, i no tenim paraules, en canvi la poesia pot arribar a descriure coses molt complexes, que potser no tothom les llegirà, les entendrà igual, no tothom li ressonaran, però s'acosta bastant més, jo crec, a la veritat de cadascú. Sí, però és cert, vull dir, és una tasca, sobretot en aquest cas la poesia, perquè és molt concentrada, no? Però t'obliga d'alguna forma, primer a parar, a observar què és el que vols dir i a intentar donar-li forma a través de les paraules, però no en la necessitat, com per exemple t'exigiria l'assaig o la filosofia, que has de ser, diguem, més objectiu en un llenguatge més universal, sinó simplement dir de la manera en què tu te sents satisfet de com ho has dit. I per tant és una connexió directa amb tu mateixa. Tu així te dona igual, a veure, si els altres connecten amb aquesta idea, doncs és reconfortant perquè és una forma de reconeixement, però és cert que és un treball d'introspecció i de definició de tu mateixa a través de les paraules de les que disposes, de la caixeta de ferramentes, per a dir coses que potser només t'estan passant a tu, però dona igual. Per tant, és una tasca interessant, l'escriptura en general, perquè la poesia te força més, no? a despullar-te una miqueta més, potser. Jo ara no cal que aprofundim molt en això, però sí que pensava, volia compartir els poemes que havia escrit i pensava, és una contradicció, ara que has fet aquest treball per tu mateixa, si ho comparteixes ja estàs exposant-te, perquè l'important era el procés que havia fet jo, no? I de cop ara estaré pendent de si agrada, si no agrada, tornarem a anar a un lloc que és diferent de l'autèntic on has estat, no? Però sí que tenia ganes de compartir-ho amb les quantes persones que jo pensava que ho podien apreciar, però realment era molt conscient de dir, ara ho estem traient d'allà on és i estem anant a un altre lloc. Claro, és una nova estació, sí. però tampoc és contradictori. Bueno. Depèn de quin plantejament ho hagis elaborat, però és com una estació següent. Tu has fet ja tot aquest trànsit en tu mateix i després decidisses o no fer una transició més. Exacte, vull dir, no estàs eliminant tot allò pel que has passat. I jo celebro molt que tinguis aquests dos extrems de potser tota la teva vida has volgut fer activitats en grup, però que ara també vulguis fer poesia. Jo justament vinc una mica de la vessant contrària, vinc de fer activitats més recloses, d'escriure també, i ara també m'he posat a ballar i també celebro fer corrandes i cercles circadians on canvio molt de parella i celebro el fet que puguem fer aquestes dues activitats que poden semblar molt diferents però ens aporten coses que s'assemblen en realitat. En les dues activitats disfrutem i podem conviure el que ens agrada.
Quants ponts que hem teixit, no? Avui que hem anat descobrint aquí. Que bonic, això no estava gens preparat i no va sortir a la tertúlia, a més. Això ha sigut d'avui, Que bé, que bonic. Doncs moltíssimes gràcies. Un gran tema. Molt bé. Està bé, per lo menos, donar aquesta mirada Sí. i que l'oient també puga parar a reflexionar arrel de tot el que hem comentat sobre una soledat vista de forma distinta. Que jo crec que més les persones que més saben estar soles són qui més no està entenent i li està fent desencaixar aquests missatges de la soledat mata, perquè és com... Llavors, jo què faig? No? Què m'està passant? Vaig a l'abisme. Sí, que en honor a totes les persones que saben i gaudeixen estant soles, aquí aquest capítol especial, no? Animo els oients a preguntar amb les relacions que tenen com viuen elles la soledat, si sorgeix el tema, perquè també és interessant respectar aquells límits que té la persona i entendre com viu aquesta persona. Sí, potser la clau no és explorar, no, totes les formes que ens dona, no, la manera d'estar al món i sense jutjar, no? Perquè sempre de seguida tendim a dir, ostres, això està més bé, això no està bé, això toca, això et farà bé. No? Traiem una mica judicis de sobre, no? I siguem lliures i anem a explorar camins. No? Molt bé, moltes gràcies. Doncs ho deixem aquí i ja seguirem. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs a continuació farem la part literària del capítol del podcast, que està gravada posterior a la conversa, perquè el que va passar és que en aquella conversa que vam tenir amb el Toni, l'Elisenda, el Jorge, vam descobrir que compartíem doncs, la poesia. I la poesia, com ja vam comentar, és una bona manera d'estar bé amb un mateix, d'introspecció, i d'aquí va sortir la idea de compartir algun poema nostre en aquest capítol. I vet aquí que en Toni l'endemà em va enviar un haiku escrit expressament en relació a l'episodi, a la conversa que havíem tingut. Ara el llegiré. Que bé estar amb tu quan sento que em respectes, la solitud. En resposta a aquest haiku, em vaig animar jo també a fer un haiku en relació al tema del capítol, que al final vaig allargar a un tanca. A llegir a continuació. En solitud, en presències absents, omplo els meus buits. Sou vosaltres en mi i jo en mi present. Bé, doncs aquests poemes destaquen com es pot estar sol i en connexió amb les persones que no hi són i com aquesta solitud també ens pot respectar, no? Com diu la paraula que posa el Toni, i com els altres poden estar presents en tu encara que no hi siguin, que és un aspecte de la solitud que va explicar el Jorge. I no acaba aquí. Ens escriu l'Elisenda dient què ha passat amb allò d'escriure poemes? Resulta que ha repescat un escrit seu que havia escrit durant la pandèmia i l'ha revisat des d'ara i pensant que es pogués llegir en el podcast. És un text de prosa poètica preciós que tenim l'honor i la sort que ens llegirà ara mateix l'Elisenda. Exacte, aquest poema prosa parla una mica dels aspectes positius de la soledat des de com ho veig jo i també des del context que alguns dies jo sentia un malestar i un malestar que es localitzava justament al coll. Aleshores, aquesta narrativa poètica diu així. Avui torno, essencial. Els únics gestos previsibles, els meus,
llet calenta i galetes, que no cremin el coll. Passejo per casa resseguint les parets. Murmuro alguna cosa que em fa començar una cantarella que acaba amb unes quantes balades, crits pels veïns. I somric amb uns bigotis blancs i elegants. I també ric per haver-me gastat més la veu o per haver molestat els veïns, encara habituant-se als seus mobles. Com si fos jo i el món. Si em busques, llegeix-me. Agraeix el nus que et faig brotar i desfés-lo tu sola, amb les mans, delicadament. Busca el cordill, el seu inici. Busca el nus central. Talla, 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 punxa plana. Ungles netes i enganxa. Tens dret a plorar, però no necessites el meu permís. Desitjo que ho escupis tot i no et quedi el mal gust. I a poc el nus es fa llaç, el llaç es fa fil, el fil es fa carn, sense ningú. I respiraré tranquil·la, perquè el nus era la meva gola. Doncs, com en cada episodi, en Sergi Blancafort ens porta un tema o temes musicals per parlar d'aquest episodi de Saborir la solitud. Endavant. Doncs a veure, hi ha cançons que no només s'escolten, sinó que es respiren, es declaren, es viuen. Doncs Feeling Good és una cançó que va ser escrita l'any 1964 per Anthony Newley i Leslie Bricusse i que va ser sobretot coneguda i immortalitzada per Nina Simone un any següent, l'any 1965. I és una d'aquestes cançons que no només les escoltes, sinó que les vius i les respires. No parla d'amor, ni de pèrdua, ni de nostàlgia, sinó que parla de renaixement. Quan Nina canta It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I am feeling good, no només està afirmant que se sent bé, està reclamant el seu espai, la seva veu, la seva llibertat. És una declaració de poder, de dignitat, de començar de nou. La lletra de la cançó ens porta imatges de natura, ocells que volen lliures, peixos que neden sense límits, papallones que suren. Tot és moviment, tot és vida, però el que realment vibra d'aquesta cançó és la sensació de que la soledat no és absència, sinó presència. Presència d'un mateix, d'un nou jo que s'alça després de la tempesta. Feeling Good no és només una cançó, és un ritual de pas. És el moment en què deixem enrere el que ens pesava i respirem profundament per dir ara sí, ara començo de nou i em sento bé.